L'entrevista en A Punt. Les notícies del matí. Dimarts passat, el Centre d'Investigacions Sociològiques publicava el baròmetre d'abril i, entre altres titulars, n'hi havia un que Joan Baldoví, diputat al Congrés per Compromís, era el polític més ben valorat. Joan Baldoví, bon dia i benvingut a la ràdio d'A Punt. Bon dia, i la veritat és que és una sensació agradable i rara, però encantadíssim de tornar així a la nostra casa. Molt bé. Repeteixen aquesta classificació. Quina lectura fa en primer lloc? Bueno, a veure, la lectura que faig... Li agrada que... ser el polític més valorat? M'encanta ser el polític més valorat. Vull dir, a nivell personal, jo te puc dir que és una alegria. La primera vegada que em va passar, recorde que era com si anara dos pams per damunt de terra tot el dia. I la veritat és que, novament, vull dir, l'última vegada no vaig ser, he tornat a ser, a més, he pujat en valoració... No arribem ningú al 5, eh? No arribem ningú al 5. El que més acosta sóc jo, però no arribem ningú al 5. Però, vamos, a nivell... Jo sempre dic el mateix. Com a valencià, m'alegre que un polític valencià, en aquest cas, evidentment, m'alegre per mi, però que un polític valencià estigui molt ben valorat a Espanya. I això m'ompli d'orgull com a valencià. Mm-hmm. Alberto Garzón, de Esquerra Unida, també és un dels polítics més valorats. Jo em pregunto, com és possible que vostè i Alberto Garzón, que són els més valorats, això no es traduïsca en vots? Bueno, en el nostre cas, sí, compromís... En vots electorals. Sí, en el nostre cas, en fi, sí que es tradueix. Jo crec que els resultats que vam assolir en les últimes eleccions, i en definitiva, tot el que apunten les enquestes és que podem tindre un resultat magnífic. Però en tot cas, això s'ha de confirmar. Bé, n'hi ha altres partits que jo recorde que en un moment determinat varen tindre molta valoració. En el cas, per exemple, de Ciutadans, recordem que en les eleccions de 2015 apuntaven totes les enquestes un resultat magnífic i, en canvi, en les eleccions de 2016 ha baixat 8 diputats. Vull dir, les enquestes són fotos fixes d'un dia, a mi m'ompli de satisfacció, d'orgull, en fi, estic molt pagat, però, en fi, agarrem-nos-les com les agarrem, perquè la política va tan ràpida que el que avui és blanc, demà és d'un altre color. Mm-hmm. Jo voldria fer només, parlant d'enquestes, tot i que vostè ha dit que és una foto fixa, l'enquesta del CIS també diu que Ciutadans incrementava el vot i que podria formar un bloc estable amb el PP, tot i que el partit de Mariano Rajoy baixava a mínims històrics. La candidatura de Podem, Esquerra Unida, on també està Compromís a les eleccions generals, queda en quarta posició. No ha dit ja que era foto fixa, per tant, no es creu aquestes enquestes, no pensen que la coalició d'esquerres puga ser quarta... En les autonòmiques? No, en les eleccions generals. En les eleccions generals, bueno, podria ser que fora eixa... El que sí que hi ha, i això ho apunta també el mateix CIS, és que les posicions segona, tercera i quarta estan molt ajustades, és a dir, estan en una forqueta de dos, tres punts. Per això dic que... I, a més, ascendent, és a dir, el que sí que ha marcat el CIS una vegada més és que els partits que durant molt de temps han protagonitzat la política espanyola han abaixat, baixen del 50%, significativament baixen de molt del 50%, i que els únics partits que marquen una tendència ascendent són nous partits, com ara Ciutadans, però també Podem i també, evidentment, Compromís. A nosaltres ens ha donat una pujada significativa en este CIS. Però insistisc, en fi, aquestes mm-hmm. coses n'hi ha que agarrar-se-les com n'hi ha que agarrar-se-les. I, la suma del bloc dreta fa un 46 i la suma de PSOE i Podem, Compromís, fa un 41, però insistisc, n'hi ha tota una sèrie de partits que no estan comptabilitzats en aquest 46-41 fan
un resultat i ahir n'hi ha partida, com diem els valencians, que ens agrada la pilota. Volem parlar de la seva tasca al Congrés, en plena tramitació dels pressupostos generals de l'Estat. Què pot fer Compromís amb els seus diputats i diputades per millorar les inversions a la Comunitat Valenciana? Ho té difícil, pensa que és fer el posar el crit de la Comunitat Valenciana dels problemes allí, però poca cosa més. Bueno, jo crec que Ciutadans hagi presentat enguany una esmena per al transport metropolità de València no respon a que Ciutadans, en fi, de repente se n'hagi adonat, perquè no la va presentar l'any passat. El que sí que fa Compromís és denunciar el mateix que van fer tots els alcaldes de l'àrea metropolitana, i el que sí que ens diu això és que quan fem pressió des de diferents instàncies, també des de Compromís, alguns es fiquen les piles. I nosaltres ja ho hem dit, no ens cauran els anells de votar aquesta esmena de 10 milions que ha presentat Ciutadans, i per tant Compromís la votarà, encara que el Partit Popular no la vota, com va dir Isabel Bonig. I segurament, amb els boix de Compromís, ixa esmena eixirà. A mi ja m'hauria agradat que ixa esmena, és dir, si fos, per què 10 i no 38, que és el que estan reclamant els nostres alcaldes? Perquè Madrid, Barcelona o Canàries rebran Madrid per damunt dels 100 milions, Barcelona per damunt dels 100 milions, Canàries per damunt dels 40 milions, i els valencians només, la tercera àrea metropolitana de l'Estat, només en rebrà 10. Però insistisc, si podem ser útils als interessos valencians, ho serem, i així ho hem dit. Votarem qualsevol esmena de qualsevol partit, del Partit Popular no, perquè no n'ha presentat cap. I de Ciutadans, les tres esmenes que ha presentat comptarà en els vots a favor de Compromís, encara que el Partit Popular no les vote. Parlem ara de la Comunitat Valenciana. Així estaríem a un any de les eleccions autonòmiques. Com veu la salut del govern del Botànic? Pues mire, l'altre dia allí al Congrés dels Diputats vaig estar parlant en un periodista que a mi me mereix molta confiança per l'experiència que té i pels anys que porta allí, i em va dir, diu, hi ha dos governs progressistes a la península Ibèrica que són un model de que es poden entendre, que es pot governar des de posicions diferents, però a l'hora de governar poden ser un sol govern. El govern de Portugal i el govern valencià. A mi allò me va omplir d'orgull. Jo veig el govern del Botànic amb una bona salut, evidentment amb les discrepàncies lògiques que poden haver entre dos partits que estan governant i un tercer partit que està recolzant el govern des de fora. Però jo crec que si hem demostrat alguna cosa és que aquells vaticinis que feia Isabel Bonig de que això anava a ser el govern del Titanic, jo crec que hem demostrat que governem millor que el Partit Popular i que, a més, som capaços d'entendre'ns i ser un govern amable, moderat, educat, tranquil i, sobretot, lleial. I com veu la salut de Compromís? Jo la veig molt bé. Bé, una enquesta que hem fet un dels partits de Compromís, el Bloc, ens donava uns resultats excel·lents. La enquesta que va fer també un altre mitjà, el València Plaza, també diu que està molt bé. I ahir es va filtrar una enquesta del Partit Socialista que diu que seríem quarts, però que en tot cas que repetiríem els resultats. Això el que vol dir és que com a mínim, Compromís s'ha consolidat ja en el mapa polític valencià. Un mapa que, recordem, no diferia molt del mapa polític de Múrcia o del mapa polític de Castella-La Manxa, i que una força d'estricta obediència valenciana es consolide també en el mapa polític valencià. Per a mi, que porta molts anys en això i que m'hem dut revolcons i desenganys i desencisos electorals molts i molts anys, per a mi la veritat és que em posa content, feliç. I jo crec que, i també és bo que els valencians també tinguem una força d'estricta obediència valenciana que marque que això és un territori també amb unes certes peculiaritats diferents d'altres territoris veïns. Ara voldria parlar de la salut financera. I ho dic això perquè hem de parlar de les irregularitats denunciades pel possible finançament del Bloc. Precisament avui a les 9:30 compareix Enric Morera a la comissió del Senat per a respondre algunes preguntes del Partit Popular. És veritat que és l'únic que forma part de la comissió. S'ha gestionat bé esta crisi?
Bueno, de vegades la mateixa gent del blog et demana una resposta immediata, ràpida i contundent. Jo ja sé, i fins i tot quan governes, quan eres alcalde, la gent te demana respostes ràpides i contundents. Però jo crec que s'ha gestionat bé en el sentit de que s'ha fet un informe exhaustiu, s'ha buscat, s'ha entrevistat en tota la gent que tenia responsabilitats en aquella campanya electoral, i el que sí que hem vist és que, vull dir, no tenim cap persona ni investigada ni imputada en cap, i això que quede ben clar, no hi ha cap persona ni investigada ni imputada. N'hi ha els pagaments a aquesta empresa, a la Crespo Gomar, estan acreditats, fins i tot perquè el nostre partit va hipotecar la seva seu electoral per a poder pagar, diríem, els gastos de les eleccions. I el que sí que s'ha reconegut és que hi hagué una mala praxis comptable, hi ha alguna factura que no apareix, però sí que apareixen els pagaments fets des del banc, i sí que apareixen els apunts en el banc fet. Per tant, jo vaig en la cara ben alta, i el dia que ho va fer vaig respirar molt, molt tranquil, de que hi havia alguna mala praxis comptable, però que els pagaments els havíem fet nosaltres. Vostè ha dit que no hi ha cap imputat, però també no em negarà i estarà d'acord amb mi en que el votant d'Esquerres castiga més la corrupció i fins i tot les sospites o els anuncis. Evidentment, i per això nosaltres vam preferir ser prudents a eixir a donar la cara sense tindre-ho tot clar. Jo crec que quan s'ha eixit, s'ha donat la cara, s'ha dit això és el que n'hi ha, hi ha una mala praxis comptable, hi ha alguna factura que no apareix, però insistís que no n'hi ha cap imputat, no n'hi ha cap investigat, no n'hi ha cap jutjat que ens investigui, i, sobretot, i això ho remarque ben clar, els pagaments els hem fet, perquè ja dic que nosaltres en cada campanya electoral, jo recordo des de que era molt jovenet, cada campanya electoral ens demanaven diners per a poder anar a eleccions, i fins i tot, ja dic, el mateix Enric Morera va hipotecar el seu pis per anar a una campanya electoral en el 2011, i en el 2007 el Bloc va hipotecar la seva seu electoral per més de 100.000 euros per a poder fer front a les despeses electorals. Per tant, li ho dic d'acord, estic molt tranquil i vaig en la cara ben alta. Mm-hmm. Vostè abans ha dit que cap, fent referència al 6, que cap polític aprova, cap trau un 5. Com interpreta la classe política el descrèdit que té la societat, el malestar en general per certes decisions judicials, polítiques, pujades de pensió no, ara després sí, perquè el PNB dona el recolzament. Què pot dir a l'electorat que està decebut? El 15M va ser dels indignats, tornen a estar els carrers omplits tots els dies de manifestacions. Jo a l'electorat no li retrauria res. L'electorat, per a mi, és això que diuen en alguna empresa valenciana molt important, és el jefe. Per tant, l'electorat és el jefe i és el que té la raó. Jo el que sí que trobo a faltar en la classe política és, com diem, és que ens agrada la pilota, jugar a llargues i no jugar a curtes. Jugar a llargues és veure més enllà de les pròximes eleccions. A mi em fa la impressió, en el cas, i ho dic concretament, en el cas concretament de Ciutadans, que està jugant molt a curtes, molt en funció del que diguen les enquestes electorals, i prendre les decisions en funció de per on vagi l'opinió de la gent. I jo crec que a la classe política, a tots, i m'incloc jo també, i intento practicar-ho, ens fa falta mirar una miqueta més lluny, estar menys pendents de la foto diària i estar molt més pendents d'intentar arribar a acords. La política serveix per això, per arribar a acords i per a solucionar problemes, i no per a estar pendents de la pròxima contesa electoral. Només un sí i un no, perquè acabem ja si esta entrevista. El veurem algun dia com a diputat a les Corts Valencianes?
Això ho haurà de decidir el meu partit, i jo sóc una persona absolutament fidel i obedient a allò que decidisca el meu partit. Però crec, em permetràs tres paraules, crec que avui per avui sóc més útil a Compromís allà a Madrid. Moltíssimes gràcies, Joan Baldoví, diputat de Compromís al Congrés dels Diputats, per haver vingut als micròfons de Punt Media. Moltes gràcies i encantat de tornar a estar casat.